civil un parell de setmanes després. El cas de Cipriano, detingut el dia 25, esdevindria tràgic. Durant l'interrogatori que fou sotmès, fou obligat a cop en passar-se un líquid corrosiu per provocar doloroses i traumàtiques lesions internes. Malgrat que fou conduït a l'Hospital de Sant Joan i els metges estan mirant la conveniència de que romangués ingressat, el Cipriano fou retornat de nou al quartet per continuar l'interrogatori humà. Finalment, l'endemà fou ingressat a l'hospital sota la lenta vigilància de la Guàrdia Civil. Malauradament, la nit del 17 de setembre morí a l'hospital fruit d'una hemorràgia interna. I els seus pares i germans i el seu advocat pogueren veure el seu cor, que fou enterrat en una fossa comuna al cementiri del Verge. La seva mort va ser repartida pels mitjans catalans i espanyols de l'època embordassats per la censura. La llei d'amnistia general aprovada pel govern espanyol el 1977 serveix encara avui de salvavides a tots aquells i aquelles que cometeren crims esgarrifosos durant els 40 anys emparats per les lleis i l'autoritat dels vencedors d'una cruenta guerra civil. Els seus morts, que n'hi hagués molts, foren dignificats i manejats durant dècades mentre els vençuts roben encara avui en fosses comunes i marges de camí. Si és cert que no només l'entorn, sinó la resta de les famílies represaliats pel franquisme, justícia, sens dubte, però al meu entendre es tracta, sobretot, de retornar la dignitat als seus familiars. És per aquest motiu que ara seguirà treballant perquè aquest cas sigui reconegut i a continuació deixarem aquests clavells que han repartit aquí davant del retrat que han ficat i a continuació ens dirigirem al carrer Sant Elies on sí l'Ajuntament va col·locar una placa allí on va néixer García Oliver. Per tant, la primera parada serà al carrer Sant Elies, baixarem al carrer Sant Elies. Hay que tener muy mal los recuerdos de las situaciones pacíficas. D'acord?
No es cap privilegi. Tenim el nostre lema. No s'entén, no s'entén. Seguien sense pisos, el piso se'n siguen. I també ho diem en castellà. Sí se puede. Sí se puede. Sí se puede. Sí se puede. Salud, amor y lucha.